dia i gràcies per aquesta presentació, gràcies també per brindar-me l'oportunitat de poder impartir la conferència inaugural d'aquesta 6a jornada. Com heu pogut veure, aquesta conferència porta per títol el malestar adolescent i amb aquest títol vull fer referència a un doble malestar. D'una banda, el malestar o els malestars que el despertar de la primavera, si parafragem l'obra de Frank Wedekind, provoca en els adolescents, i de l'altra, el malestar que els adolescents produeixen en el món adult. En realitat, amb aquest doble malestar vull parlar del malestar a la cultura contemporània. Tanmateix, el malestar no ha estat l'únic tema amb el qual he volgut articular la conferència d'avui. L'objectiu que m'he proposat és també interrogar-me pel mateix lema de la jornada i deixar sobre la taula els meus dubtes entorn al paradigma aquest de l'educació emocional, qüestionant no només el fet que hagi de ser el paradigma que doni resposta al malestar en la cultura dels adolescents avui en dia, sinó també que la recuperació de la responsabilitat pedagògica que cal exigir al món adult, entesa com a traspàs cultural de l'herència que després les noves generacions hauran de recrear, es pugui fer en nom de l'educació emocional. Sé que no descobreixo res si assenyalo el fet que el malestar que provoca l'adolescència en el món adult no és cap novetat. Forma part d'una constant històrica, però estem obligats a reflexionar-hi des d'una perspectiva d'actualitat. Des d'aquesta perspectiva ens trobem una imatge de l'adolescència que cau sovint del costat de l'excés. Succeeix, per exemple, quan es tracta el fenomen de la violència juvenil, que més enllà de la construcció mediàtica que hi pugui haver d'aquest fet, i que no entrarem a discutir ara, es destaca com un fenomen que no deix d'incrementar-se. Com presumptament s'incrementa també l'aïllament dels adolescents en relació amb els altres i amb l'entorn que els envolta, o les mostres de manca de respecte i de consideració cap als altres, probablement un dels motius que us han portat a preguntar-vos per la qüestió dels valors en aquesta jornada. O també la presumpta absència de sentiments de culpabilitat o de capacitat d'empatitzar amb el dolor aliè. En altres ocasions, i això ens afecta majoritàriament a nosaltres, els professionals, aquest excés es vincula amb el nom d'algun trastorn. Trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, bullying, addiccions, anorèxia, bulímia, trastorn negativista desafiant i un llarg etcètera. D'alguna manera, els adolescents apareixen sempre envoltats d'una aura de perillositat. Sens dubte, aquest tipus de construccions incideixen en la mirada amb la qual els contemplem, sigui en l'àmbit familiar, sigui en l'àmbit educatiu, en l'àmbit clínic, i per tant, com convivim amb ells i com acabem treballant amb ells. Quina és la causa, doncs, de la incomoditat que els adolescents ens provoquen? Per què persisteix com una invariable al llarg de la història aquest estigma de la seva perillositat? Com tractar aquest binomi que associa l'adolescent amb un problema? Mentre llanço aquestes preguntes, no hem d'oblidar que paradoxalment assistim a una exaltació de l'adolescència i la joventut. Aquesta fascinació per la joventut és un fenomen que històricament va estretament vinculat amb l'aparició de la cultura de masses, sigui des d'una vessant feixista i nacionalsocialista, recordem la joventut dels anys 20 i 30, com era aclamada pels seus líders providencials com els portadors dels ideals que havien de renovar la pàtria, i penso, per exemple, en la joventut viril i atlètica que Leni Riefenstahl va filmar en els seus documentals propagandístics, concretament, sobretot, a Olímpia, a propòsit de la celebració dels Jocs Olímpics d'Alemanya a Berlín l'any 1936, però també com és aclamada la joventut en l'himne feixista italià, i cito l'estrofa que és cantada pel coro, que diu «Giovenezza, giovenezza, primavera di bellezza, per la vita nella sprezza il tuo canto schilla e va, per Benito Mussolini», que traduït vol dir «Joventut, joventut, primavera de belleza,
en la aspereza de la vida tu canto retumba i se va, por Benito Mussolini, etc. Però sigui també des d'una vessant purament capitalista, amb l'articulació del consum de masses, i aquí obre un parèntesis que podríem dir aquest altre totalitarisme, i per tant amb la creació de mercats tenint en compte les franges d'edat. És així com cal entendre, per exemple, el naixement de la cultura juvenil, que implica un estil de vida propi al marge de la societat. Aquesta cultura amb trets diferencials respecte a les formes de vida adultes la veiem aparèixer sobretot a partir dels anys 50. Recordem algunes pel·lícules de l'època. Tenim El salvaje, de Laszlo Benedek, una pel·lícula de l'any 53 en la que apareix Marlon Brando, a l'inici de la seva carrera cinematogràfica, capitanejant una banda de motoristes, d'àngels de l'infern, disposats a causar estralls en un petit poble de províncies nord-americà. Tenim també Semilla de Maldat, una pel·lícula de Richard Brooke de l'any 55, en la qual s'aborda tot el fenomen de la violència a l'escola. Apareixen Glenn Ford, Big Morrow, Sidney Poitier, un tema, el de la violència escolar en els instituts de secundària, que generarà a partir de llavors moltíssima literatura i molta filmografia fins a la data d'avui. I tenim també la pel·lícula més famosa de l'època, El rebel sense causa, del Nicholas Ray, any 55, que a més va trobar en el seu protagonista, en James Dean, un ídol difunt, perquè va morir poc després, amb 23 anys, que representaria el malestar de tota aquella generació. El que observem, per tant, ja des d'aquella època, és que l'adolescència es viu en un univers propi en el qual es produeix un tall en els rols socials, segons les edats. Un tall que podria expressar-se en diverses formes d'apatia i de passivitat, però també com a rebuig al món adult i rebel·lió més o menys oberta o violenta contra la societat. Eren temps d'Èdip rebel·lant-se contra el seu pare. Sigui com sigui, tot això origina una separació, una marginalitat que és viscuda pel món adult com una problemàtica a la qual calia fer front des d'una doble perspectiva que acaba estant sempre en discussió. D'una banda, la gent d'ordre, que considera que cal posar control als excessos juvenils i imposar la llei, i de l'altra, els que defensen la necessitat de comprendre, de prevenir o d'institucionalitzar. Això era així en els anys 50 i aquesta dialèctica, d'una manera o altra, es manté 60 i 70 anys després. Les coses, per tant, no han canviat gaire des de llavors. Potser aquesta doble imatge d'espant i de fascinació que genera la joventut, i tenint en compte l'efecte espectacularitzant dels mitjans de comunicació, s'ha portat als seus extrems, quelcom que té un doble risc. Si la joventut és fetitxitzada, és a dir, si la joventut es presenta com l'únic valor social ideal, el món adult, allò que hauria de representar el món adult, desapareix. És com si al buscar les figures adultes de referència, els adolescents es trobessin que aquestes figures reprodueixen la seva pròpia imatge. En aquest cas, el que es posa en primer pla no és només la dificultat de visualitzar la diferència generacional, sinó l'existència d'una confusió entre les generacions. I és així com assistim a la desorientació d'uns adults que naufraguen en el mateix mar que els adolescents. Fixeu-vos com els adults també persegueixen les amistats fàcils de les diferents xarxes socials, com es vesteixen igual que els seus fills, com juguen i s'entretenen amb els mateixos gadgets, com parlen el mateix idioma, com comparteixen els mateixos ideals. Aquesta fetització de la joventut retrata a un món adult afectat pel síndrome de Peter Pan i, per tant, pel mite de l'eterna joventut. No cal que apunti aquí fins a quin punt aquesta situació d'indiferenciació entre progenitors i adolescents poden acabar sent molt conflictives, quan en realitat no deixen de ser més que l'expressió de la desesperació dels nois i noies davant d'uns pares que segueixen comportant-se com uns adolescents. Si per contra passem d'aquesta fetitització de l'adolescència a la consideració de l'adolescència com a problema, el risc que es corre és que es tendeixi a professionalitzar, medicalitzant, psiquiatritzant,
judicialitzant els problemes que pateixen els adolescents i els joves, dramatitzant aspectes i situacions que inevitablement es donen, s'han donat i segurament se seguiran donant en el procés de creixement de qualsevol adolescent. Bé, què és el que succeeix doncs en l'adolescència? Doncs que apareix la pubertat. El que succeeix és que es fa present un cos estrany i això té efectes en la subjectivitat. El cos es transforma, s'imposa un real orgànic desconegut fins llavors pel subjecte, un gaudi, un món nou de sensacions que provenen del cos. Els signes que aquest cos envia, els signes que envia el subjecte, apareixen erotitzats i s'acompanyen de preguntes per les quals no es té resposta. El subjecte es veu confrontat a un no saber, amb una absència de significat davant l'excitació que irromp en el real del seu cos. A més, tot això va aparellat d'un dol per la fi de la infantesa. D'una banda, el dol pel cos infantil, de l'altra, el dol per la infància en si mateixa i les seves identificacions, i finalment el dol pel vincle amb els pares. A partir d'aquest moment, cadascú ha de posar-se a treballar subjectivament per resoldre aquests tres dols. El que podem dir llavors és que en la pubertat sorgeix alguna cosa que se li imposa al subjecte i que per aquest motiu ha d'inventar respostes possibles davant aquest sorgiment. I això és l'adolescència. L'adolescència és aquesta varietat de respostes possibles enfront del sorgiment d'un real propi de la pubertat. Per això seria més adient parlar de les adolescències en plural, quelcom que remet a aquesta varietat de respostes possibles, en lloc de l'adolescència en singular. Hem d'interpretar aquestes respostes com a temptatives i invencions que fa el subjecte per respondre a les qüestions que l'afligeixen a partir de la pubertat. I cal dir que, principalment, aquestes coses que l'afligeixen tenen a veure amb la sexualitat i amb la mort. Davant tots aquests canvis que viu l'adolescent, el patiment ja no pot ser resolt per una crida al pare com en el passat infantil. Tot l'equilibri que havia trobat en la infància s'enfonsa, ja no es pot comptar amb ell. Les coordenades construïdes en aquella primera etapa de la vida, acompanyades pels pares, en el millor dels casos, ja no són suficients per tractar aquest real que es posa en joc i per saber com triar i anar a la trobada del partener sexual. Aquesta és la veritable crisi adolescent. És per això que cadascú ha d'inventar respostes particulars per establir un vincle amb l'altre. L'establiment d'aquest vincle, és a dir, la possibilitat d'establir relacions personals i sexuals, produeixen malestar. Freud utilitzava, per parlar dels desafiaments dels adolescents, la metàfora de l'adolescent que ha de perforar un túnel en dues direccions. En un costat del túnel ha de perforar el saber dels pares, un saber caduc, incapaç de donar compte d'aquesta nova realitat, alhora que ha de donar resposta a les exigències adultes per fer-se un adult responsable. Al mateix temps, i des de l'altre costat, l'adolescent ha de buscar una altra manera de relacionar-se amb la seva satisfacció, fins llavors centrada en els objectes infantils. El real sexual que es desperta torna inútils aquests objectes. L'adolescent està obligat a separar-se del món infantil, ha de renunciar a l'autoerotisme de la fantasia per trobar un nou objecte en l'exterior. L'adolescent ha de passar de ser el nen desitjat en el si del seu entorn familiar a un adult que desitja, un adult desitjant. Algú que ha de prendre iniciatives i arriscar. Això suposa fer-se càrrec d'aquest nou real del cos, quelcom que forçosament produeix malestar. La manifestació d'aquest malestar en l'adolescència pren avui moltes formes. Algunes són molt sorolloses, per dir-ho d'alguna manera, no? I tal com ens alerta
José Ramón Ubieto en una obra col·lectiva recent a propòsit del bullying, que em sembla que va ser el tema que vau tractar en la jornada de l'any passat. Algunes d'aquestes formes posen en joc el seu reconeixement mitjançant l'assignació d'una etiqueta psicopatològica. Aquesta etiqueta, i lamento dir-ho, ha esdevingut avui la resposta privilegiada que des de diferents àmbits professionals, mèdic, educatiu, judicial, social, dirigeix les pràctiques a l'hora de tractar aquest malestar. La llista d'etiquetes psicopatològiques referides als adolescents és llarga. És el cas del TDAH, que he citat abans, que s'ha convertit en una autèntica epidèmia, però també del TBI, el trastorn bipolar infantil, el TC, el trastorn de conducta, o el TOT, el trastorn oposicionista desafiant, sense oblidar també l'ampli ventall dels trastorns vinculats a l'espectre autista, entre altres. Tal com ens adverteix José Ramón Ubieto, davant de totes aquestes etiquetes, el subjecte queda mut, ocult darrere de la nominació que pretén absorbir-lo en categories pseudocientífiques. Es creu que d'aquesta manera és més fàcil dominar allò que succeeix, controlar-ho i oferir seguretat. Amb el temps, aquest encasellament és també una manera d'impedir que el subjecte pugui donar testimoni del seu patiment. Adoptant un discurs pret-à-porter que val per a tothom, la seva singularitat, allò que li és més propi, queda avalat darrere dels indicadors estandarditzats, els indicadors biològics, els indicadors psicològics, els indicadors socials, que defineixen l'etiqueta i, sobretot, els protocols d'actuació. Tal com es pot deduir, aquesta operació acaba sent reforçada avui amb la medicalització creixent de la infància i de l'adolescència a l'hora d'abordar les dificultats. En l'època actual, els adolescents es fan representar molt sovint per un símptoma. El que observem és que des d'aquesta representació obtenen un lloc, que no sempre és un bon lloc. També observem que amb els seus símptomes fan una crida a l'altre. És una manera particular de demanar que l'altre intervingui, i més en uns temps en els quals els adults han desaparegut. No hi són, s'han tornat invisibles. Per això avui es diu que els adolescents pateixen el complex de Telèmaco, el fill d'Ulisses, que mira a l'horitzó a l'espera de l'arribada del pare. Ho descriu molt bé Massimo Recalcati, un reconegut psicoanalista italià, en un llibre del 2014, El complejo de Telèmaco, que ve a dir que aquest complex seria el contrari del complex d'Èdip, del qual en va parlar Freud profusament, atès que té a veure amb la caiguda de l'autoritat paterna. És a dir, amb les dificultats que tenen els pares d'avui d'exercir les seves funcions educatives. És que criden molt l'atenció, diuen sovint els educadors, i jo em pregunto, i cridar l'atenció és forçosament negatiu? En primer lloc, si el subjecte ha de cridar l'atenció, és que hi ha alguna cosa d'aquesta atenció que queda desatesa. I en segon lloc, potser no hem de posar tant l'accent en l'atenció, sinó en la crida. El subjecte, l'adolescent, amb el seu símptoma, fa una crida. D'alguna manera ens fa una demanda. Amb els seus actes de transgressió, els adolescents no fan altra cosa que invocar a l'altre de la llei. És a dir, l'experiència del límit, i obtenir alhora un reconeixement. Hi ha algú en algun lloc, un adult que pugui respondre'm, algú que s'adoni de la meva existència? Siegfried Bernfeld, un psicòleg i educador austríac de la primera dècada del segle XX, vinculat a l'Associació Psicoanalítica Vienesa, deia que no és convenient que les nostres accions siguin una insistència en l'eliminació del símptoma, ja que això només comporta acabar fixant el subjecte en ell.
Allò que hem d'entendre és que el símptoma, com deia Freud, constitueix un intent de solució a allò que afligeix el subjecte. Així, les nostres intervencions no haurien d'apuntar únicament a la desaparició del símptoma. Si insistim en això, no fem més que contribuir a fixar el subjecte en ell. Fixar en aquest sentit vol dir deixar-lo enganxat en un lloc. Com hem vist abans, avui aquests llocs, en general, tenen el nom d'un diagnòstic. Berfeld creia que els educadors no han de distreure's massa amb aquestes coses, amb aquestes presentacions. El que plantejava aquest autor passava per legitimar les aspiracions dels subjectes, transmetent-los els recursos normalitzats pel seu assoliment i apunta a la qüestió del lloc. Es tracta d'oferir oportunitats perquè el subjecte pugui optar a un altre lloc. Tal com assenyala Violeta Núñez, mestra de diverses generacions d'educadors socials, el canvi del subjecte és efecte del canvi de lloc. Convé tenir-ho present perquè apunta a un tret essencial en l'adolescència. Els adolescents són molt sensibles al lloc que l'altre de referència els hi dona, siguin els pares, siguin els educadors o qualsevol altra persona que es vinculi amb ells. Cal tenir present, tal com diu Massimo Recalcati, que l'adolescent necessita respondre a la pregunta sobre l'origen. Què sóc jo per a l'altre? Quin valor tinc en el seu desig? Aquesta pregunta sempre genera un efecte d'angoixa. L'adolescent necessita el reconeixement de l'altre. Bé, qui no el necessita, aquest reconeixement? L'angoixa sorgeix quan no es té res amb què presentar-se a l'altre. Per aquest motiu i davant les dificultats apareix sovint la regressió i l'impàs. Inhibició, conductes pertorbadores, consums, etc. Aquesta presentació davant l'altre, trobar un lloc en el social, marca la construcció de la identitat i de la subjectivitat. Allò que podem observar avui és que el lloc que ocupaven els ideals en la construcció de la identitat ha estat reemplaçat pels objectes de consum. Aquest consum generalitzat, com a referència identitària i font de satisfacció, sorgeix de l'impuls a un goig instantani com a única via per assolir l'excel·lència i la felicitat. Promou així un règim d'autoerotisme narcisista que abandona els cossos a si mateixos sense cap altra regulació ni mediació que aquella que deriva del propi cos. Això suposa un goig sense altre límit que la resistència del cos, fins que aquest cos aguanti o exploti. Això explicaria, per exemple, aquesta mania de les maratons i les curses extremes, sobretot entre homes i dones de la meva generació, que es neguen a assumir la pèrdua de la joventut i que sovint disfressen aquest posar-se al límit amb un pseudomisticisme de manual d'autoajuda. I és així com coneixien aquest cap de setmana mateix que morien 2 persones que feien la marató per les vies verdes de Castelló. És també el cas d'aquestes figures púbers que ens han governat i ens governen des del món de la política i les finances i que tant han condicionat l'imaginari col·lectiu oferint-se a si mateixos com el model del goig lliure. És el llop cocainòmen de Wall Street, però també en Joseph Arham, aquest corredor de borsa i de curses d'ultratrails erigit en gurú de les operacions borsàries i de les curses i l'esport d'extrem. Aquest comentari també val per en Kilian Jornet. És a dir, sobretot per aquesta tendència suïcida panteista que té ell, aquest joc amb el límit i la mort en comunió amb la naturalesa. És l'Aznar de Marina d'Or, jugant a pàdel i marcant abdominals en l'època de la bombolla immobiliària. I l'Espanya va bien. És en Berlusconi practicant el bunga-bunga amb joves balines italianes. És el mal gust d'aquell que neda en l'abundància del diner fàcil de la corrupció, les col·leccions d'ampolles de vi amb denominació d'origen, l'exhibició falocràtica dels cotxes d'època, la coca en els reservats de les discoteques VIP, el caviar en les suites d'hotel,
el malbaratament en despeses suntuoses i ridícules per fer passar lo caloret, el sastre de Panamà. Que difícil ha de ser créixer entre gent tan mesquina. Que difícil ha de ser créixer en un món que somia seguir comportant-se com un etern adolescent. En aquest context, tota la psicologia emocional i de l'autoajuda, i aquí ja apunto una primera advertència al lema que dona títol a aquesta jornada, no fa més que promoure aquest goig vinculat amb el culte fetitxista del jo. Tota aquesta literatura, que es troba en la base d'una mena d'educació emocional New Age, s'encarrega de proveir a l'individu de tot un seguit d'estratègies perquè explori el fantasma de la seva llibertat. Un fantasma que es recolza en el mite de l'expansió d'un mateix, del creixement personal, del potenciament del propi jo. És així com es promou la idea d'un individu autosuficient que no deu res a ningú més que a si mateix. Aquest tipus d'educació emocional només s'ocupa de desenvolupar i defensar l'afirmació del goig narcisista i ho fa partint d'una idea de la llibertat que es proposa com una cosa senzilla d'aconseguir. Només és qüestió de voluntat. Si tu vols, pots, no? Vindria a ser la consigna predilecta d'aquesta psicologia positiva. El que compta és fer el que cadascú vulgui, sense assumir les conseqüències dels seus actes, i això se diu molt bé amb el discurs capitalista que promet la felicitat a través de la idolatria dels objectes. L'educació emocional que s'escriu en aquesta ideologia felicista corre el risc de promoure éssers capritxosos, individus pendents del seu jo, de la seva llibertat, d'una llibertat degradada a simple capritxo. Una llibertat que molts adolescents acaben vivint com una autèntica presó perquè no troben a cap adult en qui mesurar el seu futur. Arribats en aquest punt, només cal fixar-se com el malestar en la cultura de l'època actual ja no té a veure, tal com sostenia Freud, amb el conflicte entre el programa de l'instint i el programa de la cultura, és a dir, amb la repressió pulsional necessària per a poder viure amb els altres, sinó amb el culte a la satisfacció immediata d'un goig mortífer. Aquest goig que la màquina del discurs capitalista ha posat en circulació avui és la llei. La llei que importa és la llei del goig, i tot el discurs de l'autoajuda no fa més que reforçar i promoure aquesta llei. Però si el discurs de l'autoajuda promou l'ascetisme, em direu, i és cert, però ho fa des d'una fórmula absolutament esquizofrènica. No desitgis res, però fixeu-vos com tothom ho vol tot. Tal com diu Massimo Recalcati, el desig avui es transfigura en un goig compulsiu. En aquest sentit, el malestar en la cultura no adopta ja el rostre del sacrifici i de la renúncia instintiva, sinó un altre de nou, el trastornat de les bulímiques, dels drogadictes, dels alcohòlics, dels malalts de pànic, però també dels joves apàtics i despreocupats. Ho volen tot i no desitgen res. La gent ho volem tot i no desitgem res. Aquesta és la paradoxa dels nostres temps. Aquest impuls del goig en l'època actual no és només un producte del discurs capitalista que promou la cultura del consum. Forma part també del discurs capitalista a l'hora de fabricar el subjecte del rendiment, quelcom sobre el que la psicologia emocional juga també un paper molt rellevant. Els processos de construcció de la subjectivitat, ho dèiem al principi, cal emmarcar-los en un context d'època. I en el nostre context d'època, això està marcat per la raó neoliberal, tal com han descrit i analitzat molts autors. Què vol dir això? Això vol dir que es pretén instaurar una lògica racional capaç de portar a terme una reorganització de la societat a través de la transformació dels subjectes. Margaret Thatcher, que Déu la guardi, una de les principals ambaixadores d'aquesta raó neoliberal,
Ho va resumir de forma eloqüent en una de les seues frases més famoses. L'economia és el mètode. L'objectiu és canviar el cor i l'ànima de la gent. I això com es fa, us preguntareu? D'entrada es tracta de crear un context ideològic capaç d'homogeneïtzar el discurs de l'home entorn de la figura de l'empresa. L'objectiu és fabricar, tal com deia Foucault, a l'empresari de si mateix. Fixeu-vos com avui l'empresa no s'ha convertit només en un model general a imitar, sinó que es tracta també de certa actitud que es valora en el nen i en els estudiants, una energia potencial que se sol·licita als assalariats, una manera de ser. Al mateix temps, aquest discurs defineix una ètica, l'ètica de l'emprenedor. No és casual, doncs, que en tots els nivells del nostre sistema educatiu es repeteixi com un mantra que cal fomentar l'esperit emprenedor de les noves generacions. Ho recull la legislació educativa, sobretot dels darrers 10 anys, des del govern Zapatitos a la llei Wert, passant per la llei d'educació de Catalunya. En relació a això, tots hi estan d'acord. El foment de l'esperit emprenedor s'erigeix com a coartada moral d'una educació basada en les competències, d'una educació que des de la primera infància requerirà de l'educació emocional. Però anem a veure com es fabrica avui aquest subjecte neoliberal. Per fabricar un emprenedor cal intervenir sobre la voluntat de realització d'un mateix, és a dir, sobre el desig, allí on el subjecte no pot oferir resistència. Es tracta de realitzar un treball de racionalització del desig. Cadascú ha de governar-se a si mateix d'acord a uns principis i valors. En aquest sentit, l'ètica empresarial ve a defensar el treball com a vehicle privilegiat de realització personal. L'objectiu és que cadascú es converteixi en empresari de si mateix, de tal manera que es naturalitzi el deure del rendiment. Es tracta de produir subjectivitats del rendiment il·limitat. I això requereix el desenvolupament d'un nou dispositiu de rendiment i goig. Dardot i Laval, dos autors francesos que han estudiat força aquesta lògica neoliberal, o de la raó neoliberal, apunten que en l'actualitat el subjecte és combinat a produir cada vegada més, quelcom que també l'impel·leix a gaudir cada vegada més. El deure del rendiment queda així connectat amb un plus de goig, és a dir, amb l'estimulació del desig que ja s'ha convertit en sistèmic. El deure de rendiment, o el que és el mateix, intensificar l'eficàcia de cada subjecte en tots els dominis, ha de coincidir amb el deure de goig. En poques paraules, en l'actual règim neoliberal, l'individu ha de desitjar rendir i rendeix seguint el seu propi desig. Tot això no seria possible sense el desenvolupament d'un conjunt de discursos i pràctiques capaces d'aconseguir la implicació personal dels subjectes en aquest nou dispositiu de goig i rendiment. En efecte, l'empresa de si és una tècnica de desenvolupament al llarg de la vida i això requereix el sotmetiment de l'individu a una vertadera ascesi emocional. Fixem-nos què està succeint en el món de l'empresa i com això s'està traslladant en l'aprenentatge de l'ofici de viure, un programa molt conegut a Catalunya Ràdio, i en l'extensió d'aquest nou paradigma de l'educació emocional. Tècniques com el coaching empresarial, el training, la fórmula esportiva guardiolista, la programació neurolingüística, l'anàlisi transaccional, el mindfulness i altres procediments del management personal es fan servir com a pràctiques de governabilitat a l'hora d'entrenar els individus a prendre domini de si mateixos, a aprendre a controlar les emocions, les angoixes i l'estrès, deixar fluir, mostrar-se optimista, tenir un pensament positiu, millorar la intel·ligència emocional, l'empatia, l'assertivitat, les relacions amb els altres, desenvolupar l'habilitat per reaccionar
de manera adequada davant de cada situació, centrar l'atenció en l'autoconeixement, l'autoconsciència, l'autocontrol, etc. Tot això forma part d'un treball personal necessari perquè cadascú es faci responsable d'allò que li succeeix i garanteixi, sobretot, la seva felicitat laboral. Això que es posa en pràctica per aconseguir la felicitat laboral és el que es pretén posar en pràctica també per aconseguir la felicitat individual. Ara bé, el malestar persisteix. Ens ho indica la clínica contemporània. Que es pretengui connectar el goig dels subjectes amb el rendiment en el treball, per exemple, no estalvia el patiment en el treball. Amb l'agreujament que aquest patiment ja no troba una sortida en el conflicte obert i col·lectiu. Només cal veure en quin lloc han quedat els sindicats en la darrera reforma laboral. Per cert, la mateixa reforma que ha aixecat els francesos en aquests darrers dies i que en el nostre cas va precedir una ofensiva repressora que desarma les possibilitats d'una acció col·lectiva. El patiment en el treball es trasllada avui a una qüestió de responsabilitat individual i tot el potencial de lluita col·lectiva ha quedat neutralitzat en una caixeta de comprimits de Lexatin. Hi ha qui pinta mandales, però això només ofereix una sortida individual. Podem afegir altres quadres. La corrosió del caràcter, com diria Richard Sennett, o la desmoralització, quan les dinàmiques d'individualització i competència extrema omple tothom de ressentiment i desconfiança envers els altres, sobretot amb els més dèbils, contra els mals pobres, contra els immigrants, contra els vells improductius, contra els ninis, etc. I és així com veiem sorgir partits d'extrema dreta arreu d'Europa o l'èxit del populisme liberal en el nostre país. Podríem fer referència també a l'epidèmia de la depressió. I això ho coneixeu molts que treballeu en l'àmbit mèdic, no? Tan sols unes dades, una tercera part de les receptes avui en els centres d'atenció primària tenen a veure amb el consum de psicofàrmacs. La depressió, la fatiga de si, viure en la impossibilitat de viure, tal com diu el filòsof català Santiago López Petit, l'altra cara de la moneda en la qual dona voltes l'empresari de si, s'ha convertit en la malaltia de la nostra època. Per no parlar del suïcidi, les dades en aquest país són molt alarmants, 10 suïcidis al dia, tenint en compte que l'OMS declara que per cada suïcidi hi ha 20 temptatives. Escapar de la pròpia vida quan la vida ha perdut sentit o ja no se suporta. Recuperarem el sentit de la vida amb una mica d'educació emocional a les nostres escoles? Una educació emocional que, com hem vist, connecta a la perfecció amb el discurs del capitalista? Un segon. Bé, jo no tinc molt clar que la potenciació de nous valors hagi d'anar a càrrec de l'educació emocional. Ni tan sols tinc clar que l'educació s'hagi de fer càrrec de l'educació en valors dels adolescents. No es pot demanar que l'educació ho resolgui tot. No es pot demanar que l'educació resolgui els problemes del món. Uns problemes que en realitat han estat creats pel món adult. Els adolescents només es troben en aquest trànsit cap al món adult. Ells no són responsables de les desigualtats, de les guerres, de l'estafa financera, de la venda d'armes o del blanqueig de diners, si bé s'hauran de fer càrrec de tota aquesta herència. Però no ens entretinguem en això i fem una darrera reflexió entorn del lema que convoca la jornada d'enguany, és a dir, la qüestió de l'educació emocional. L'educació emocional no pot capturar el vertader sentit de la funció educativa. El compromís de l'educació no implica haver d'atendre les necessitats dels nens, per oferir espais de relaxació, en la seva versió més iogui, no sé si us sona, o de simple diversió, sinó per obrir el món als nens i als joves, per fer que el món, allò que hi ha més enllà de si mateixos,
els parli i els interpel·li. I allò que els ha d'interpel·lar té a veure amb les matemàtiques, té a veure amb l'aprenentatge d'una llengua, té a veure amb la introducció a certes habilitats en un ofici, té a veure amb la poesia, té a veure amb la filosofia, etc. Només podem crear interès pel món comú mostrant el nostre propi interès per aquest món. Com podem despertar l'interès en el món si el missatge que es transmet contínuament als joves és que ells són més importants i, per tant, molt més interessants que allò que ens ofereix el món? Cal qüestionar, doncs, tot aquest discurs de la hemopedagogia. No podem substituir la nostra responsabilitat pedagògica, és a dir, despertar l'interès dels joves pel món, per la preocupació pel seu benestar emocional. L'hemopedagogia nega l'oportunitat als joves de ser seduïts per alguna cosa que vagi molt més enllà del seu univers psicològic. Aturem-nos un moment i pensem sobre el següent. L'educació emocional no només per reforçar la lògica del capitalisme, aquest gaudeix, sigues feliç, imperatiu, quelcom que evoca el subjecte al goig mortífer del consum i del rendiment, tal com he explicat abans, sinó que alimenta el somni narcisista de la realització personal i de la pròpia felicitat sense passar pel desig de l'altre. En canvi, si algun objectiu s'ha de proposar a l'educació, és la transmissió del desig d'una generació a una altra. El malestar adolescent en l'actualitat, caracteritzat sobretot per l'absència de desig, ve a advertir-nos de la renúncia dels adults en l'exercici d'aquesta funció educativa. No podem substituir la transmissió del desig, que inclou l'experiència del límit i de la carència, per una educació emocional que moga per un vitalisme peterpanesc i sense frustracions. No podem salvar els nostres adolescents de l'encontre amb el sense sentit de la nostra existència, però sí que podem transmetre'ls el nostre desig. Podem mostrar-los que hi pot haver una altra cosa més enllà de si mateixos, més enllà de la satisfacció d'un goig que es consumeix en els objectes de consum, més enllà del goig del rendiment i del sentit empresarial de la vida, més enllà de la il·lusió narcisista de fer-se a si mateix. Ara bé, com es transmet aquest desig? Doncs encarnant-lo. El desig es transmet a través d'un testimoni encarnat de com pot viure's una vida amb desig. Són capaços els adults de transmetre aquest desig? Són capaços de transmetre que hi ha una altra classe de satisfacció més enllà del goig? Aquestes preguntes tenen trampa. No existeix una pedagogia del desig. El desig tampoc es transmet mitjançant discursos moralistes i edificants. Malgrat tot, sí que podem fer-nos una pregunta. I aquesta pregunta exigeix que ens interroguem sobre el propi desig. Quin és el nostre desig? Encarnem algun tipus de desig? Donem testimoni als nostres fills, als nostres joves, a través dels nostres actes i la nostra vida, d'algun tipus de desig, d'algun tipus de passió en relació a aquest món en comú que habitem? Quin és el teu desig? I el teu?